Doncs per comentar tota l'actualitat, avui tenim aquí al plató del Vespre 324 la periodista del Nacional.cat, Pilar Carracelas. Pilar, bona nit. Hola, bona nit. Bona tarda. Parlàvem una mica, sembla que el govern espanyol mirarà molt de prop tot el que faci el nou govern de la Generalitat. Sí, el que passa és que no sé ben bé si es poden ocultar moltes coses en un govern, no? I sobretot en el tema que els preocupa ara, que és la conselleria o diguem el Departament d'Exteriors. La Generalitat ja tenia un departament o una secretaria d'Exteriors, el que passa és que ara, bueno, o sigui, a nivell simbòlic, suposo, i de cara a aquest full de ruta es dona més importància a aquesta secretaria d'Exteriors o ara, diguem, el Departament d'Exteriors, però la Generalitat ja en tenia, i és més, potser és interessant que potenciïn aquesta conselleria, perquè de fet hi havia alguns llocs d'Europa on la Generalitat tenia acció exterior, que fins i tot les pròpies coses que feien els catalans que estaven a l'exterior jo crec que no les promocionaven gaire. És a dir, que jo crec que sempre és positiu, però és igual, en aquest cas, que sigui la Generalitat o que sigui qualsevol altre lloc, que potenciïn allò que els força en aquell territori, tot allò que s'hi fa, i per exemple la gent que està a l'acció exterior o els que han hagut fins i tot de marxar fora, que els hi donin aquesta promoció perquè, diguem, posar en valor tot el que està fent aquesta gent, no? Per exemple, és un dels exemples que jo veig que poden ser positius. És possible, però, que hi puguin trobar alguna il·legalitat, alguna cosa que no compleixi amb la Constitució, que no compleixi dins les competències que pot tenir Catalunya com a autonomia? Bé, depèn del que facin, no? I depèn del que s'interpreti, diguem, com a constitucional o no. Jo crec que tota tasca de difusió, no sé si se li pot trobar alguna il·legalitat, no soc una persona experta en aquest sentit, però mentre es faci com una tasca de difusió del que passa a Catalunya, ja s'estava fent, de fet. O sigui, Junts pel Sí sempre ha afirmat que Artur Mas té una presència a l'exterior o una prestigi a l'exterior, diguem, notable, no? I això es fa a través d'una tasca de difusió i mai li han dit en aquest sentit res a Artur Mas específicament per fer una difusió de l'acció exterior. És a dir, si es manté en aquests termes, i no sé en quins altres termes es pot fer, és a dir, aquestes tasques de difusió o de diplomàcia o de donar a conèixer tot el que es fa a Catalunya, no sé quina inconstitucionalitat se li pot, diguem, trobar, no? Sentíem també Soraya Sáenz de Santamaría, que avui en la roda de premsa posterior al Consell de Ministres també ha fet molta incisió en el fet, ha criticat, ha dit que era un error greu que el partit de Pedro Sánchez, que el PSOE, cedeixi temporalment dos senadors, tant a Esquerra Republicana com a Democràcia i Llibertat, perquè puguin constituir grup propi en el Senat. Bé, o sigui, nosaltres des del diari, des del Nacional.cat, hem preguntat també a Esquerra Republicana, per exemple, com interpreten aquest gest, si és que potser volen alguna cosa a canvi, el PSOE o no, i ells també ho han interpretat com una cortesia parlamentària, és a dir, això ja s'ha fet altres vegades, es continua fent. Sí que és cert que pot ser una miqueta xocant, no?, en el sentit de que el PSOE, per la negociació de la mesa, no va arribar a un pacte amb Podemos per tenir una altra correlació de forces a la mesa del Congrés, perquè, entre altres coses, implicaria posar-se d'acord en el vot amb aquestes forces independentistes, i en aquest sentit sí que té una cortesia parlamentària, en aquest cas en el Senat, no? Pot resultar una mica xocant, però res més allunyat del que s'ha fet fins ara. El que també el PP estranya, o la vicepresidenta sembla que no tingui en compte, que en la cambra baixa, és a dir, en el Congrés, sí que s'han posat d'acord per, diguem, passar per alt aquestes dècimes que li han faltat a Esquerra Republicana i a Democràcia i Llibertat per aconseguir grup parlamentari, no? Que és aquestes dècimes que li han faltat a una de les circumscripcions on es presentaven i que és un requisit per fer grup parlamentari, no? Aleshores, a mi em fa la sensació que el PP sap molt bé que en la cambra baixa, que és diferent, no? Una mica a la cambra alta el PP té majoria absoluta i no sé si li preocupa gaire això, però a la cambra baixa jo crec que el PP té molt present que fer un gest d'aquest tipus i posar-se d'acord amb el PSOE perquè Esquerra Republicana i Democràcia i Llibertat tinguin grup parlamentari, que això els enfrontarà al PSOE amb Podemos, i aleshores només li falta, diguem, és un altre pas més perquè el PSOE pugui llançar-se en braços del PP, perquè això li ha sentat fatal als de Podemos, que persegueixen un grup parlamentari per altres qüestions, no? Que és el que se li denigren per altres qüestions, però li ha sentat fatal, òbviament. Fins i tot dins del PSOE s'han aixecat algunes veus. Podem escoltar precisament el que deia l'extremeny Fernández Vara al voltant d'aquest fet, de cedir aquests parlamentaris. Pero no lo entiendo. Se me han dado explicaciones que puedo llegar a poner de manifiesto, como que efectivamente esas fuerzas que quieren irse de España es mejor que estén dentro de las instituciones participando que fuera, pero no lo entiendo.
No sé, Pilar, si això pot tenir algunes conseqüències fins i tot pel mateix líder del Partit Socialista. Sí, perquè la cosa no està gaire calmada, igualment, no? Sembla que sona una mica un altre cop soroll de sabres, no només el Fernández Vara, sinó el Javier Lambán també a l'Aragó, també ha dit una mica que no se li havia donat, no sé en quines paraules, però no se li havia de donar aire als partits independentistes, i és cert que hi ha aquesta part del PSOE que si ja veien amb relativament bons ulls o no pactar amb Podemos, evidentment estaven fent un cordó al voltant dels partits independentistes i que no acceptaven cap pacte que tingués a veure amb els partits independentistes, cosa que tampoc no entenc gaire bé perquè Ciutadans està d'esquena a un pacte on formi part Podemos, amb referèndum o sense referèndum, no sé, a mi els números no em quadren. Si els barons del PSOE estan d'acord a pactar amb Podemos finalment, però alhora no estan d'acord amb ni tan sols tenir una cortesia amb els partits independentistes, no sé si és Ciutadans, que Ciutadans en principi segueix, diguem, amb la seva postura de no pactar i de dir que no a qualsevol govern amb Podemos, a mi els números sense ells no em surten. I llavors torna una mica el soroll de sabres al PSOE i bé, Pedro Sánchez ho té una mica magre. A mi no m'agradaria estar en el seu lloc perquè, clar, cada gest que fa s'interpreta en una direcció o en una altra. Ara amb la mesa havia pactat amb el PP, s'havia posat d'esquena a Podemos. Ara, diguem, ha donat als dos senadors, s'ha posat d'esquena a PP. És a dir, jo crec que és molt complicat arribar a un pacte. L'escenari de les noves eleccions està molt present. I si no, aquí a la primavera hi ha un congrés abans que expiri el termini per tornar, diguem, a renovar aquesta confiança al secretari general del PSOE, i les forces estan una mica 50-50, o sigui que molt bé no ho té. Per tant, podríem veure un Pedro Sánchez que acabi cedint terreny a algun altre dels barons del PSOE, fins i tot a l'hora de negociar un govern. Jo crec que és que no hi ha un altre. O sigui, és que Pedro Sánchez està absolutament immobilitzat. O sigui, qualsevol pas que doni ha d'anar en coherència cap a un pacte cap a una banda o altra. Tampoc és que Podemos estigui molt, diguem, superinteressat en pactar amb el PSOE, tampoc. Han tingut sobre la taula el tema del referèndum, els hi han fet molts lletjos, per molt que el referèndum és una cosa que tothom sap que és molt difícil de mantenir i que aquesta línia vermella realment al final, i a més ens han confirmat les fonts de Podemos, que a totes les negociacions s'han de fer sessions, ho tenen molt coll avall, jo crec, que amb el PSOE no sé si tenen gaire futur, perquè és que no els han parat tampoc de fer lletjos. Quan parlen aquestes de traiem les línies vermelles a la negociació, és que no n'han pogut mantenir cap. És a dir, que no sé, jo veig molt complicat un pacte amb Podemos i Pedro Sánchez no sé si té gaire alternativa. Ara, aquesta absoluta, a més Miquel Iceta ho ha dit avui també, aquesta absoluta negativa a pactar amb el PP, o sigui, com acabin pactant amb el PP, tampoc m'agradaria estar al seu lloc per explicar-ho als seus votants, és a dir, no pot ser tan taxatiu. I a més això passa a la política espanyola i catalana molt últimament, no? Que sembla que de cara a tenir credibilitat amb els electors s'han de fer grans promeses, línies vermelles, quan saps perfectament que l'escenari va cap a pactar. No es pot ser tan intransigent, no pots tenir aquestes línies vermelles quan saps que al final una negociació has de venir amb unes motxilles lleugeres, no? Una altra, l'actualitat política, l'agenda política ens porta també al Palau de la Zarzuela. El rei, sembla que Esquerra no ha volgut presentar-se en aquesta roda de converses amb els diferents partits polítics fins que el rei no faci la deferència de reunir-se amb la presidenta del Parlament. Home, és un cop d'efecte, no? Esquerra Republicana, sobretot el seu grup al Congrés, sempre han estat molt crítics, amb intervencions molt incendiàries en contra de la monarquia, potser en altres àmbits polítics on hi és present Esquerra Republicana, potser no tant, però sí que és cert que és un cop d'efecte. Suposo que en el seu programa i en la seva manera de veure les coses, comprensible, perquè fa tot just res d'un gest que entenc que els hagi semblat lleig, que sigui que el rei no hagi rebut a Carme Forcadell, i al cap de la fi, aquesta ronda de converses, Esquerra Republicana tampoc hi té, diguem, un pes especial i un pes en escons especial. És a dir, jo crec que si s'hi juguessin més, és possible que fossin més curosos amb això, però és un cop d'efecte i des de la seva punt de vista, i a més en la seva campanya electoral, que han afirmat que som república, que no reconeixen la validesa, que van allà a fer diplomàcia, ara que això no és gaire diplomàtic, però que van allà a fer una acció més de tipus diplomàtic i simbòlic, suposo que entra dintre de l'esperable. Tot i que no s'ha d'oblidar que aquí el rei, per dir-ho d'alguna manera, és una mica un convidat de pedra, perquè l'agenda del rei la controla el govern. Aleshores, és una mica el govern de Madrid el que impedeix que el rei es reuneixi amb Carme Forcadell.
Sí, i a més ell més o menys ho va reconèixer, no? Quan deien que aquesta nota que a més va escriure no només a Forcadell, sinó a Artur Mas, quan el famós paràgraf de no haver-li agraït els serveis prestats, es reconeixia que aquella nota la feia el govern, no? Per tant, sí que és veritat que el paper del rei, i en aquest cas veurem si precisament si amb aquest gest es posa de manifest fins a quin punt el rei és un convidat de pedra, quines conseqüències té això, que li facin una mena de lleig, no? També que li estàs fent a la monarquia, o si ho passen per alt o no. Veurem fins a quin punt queda afectada la monarquia, que fins a cert punt també està en entredit per moltes altres coses, no? Com els casos de corrupció que hi ha a la seva família. El rei, precisament, és una de les persones que no hauria trucat a Carles Puigdemont per felicitar-lo pel nou càrrec de president de la Generalitat, però després que el mateix Puigdemont ahir en una entrevista a TV3 digués que pràcticament no l'havia trucat ningú, avui sembla ser que sí que ho haurien fet ja l'Endacari Iñigo Urkullu, ho hauria fet Ximo Puig, ho hauria fet també el líder de Podemos, Pablo Iglesias, i també el líder del PSOE, Pedro Sánchez. Seria efecte-resposta? O sigui, creus que pot ser això una resposta que ell digués públicament que ningú l'havia felicitat? És possible, però també jo crec que aquí hi ha jugat un paper important el paper de Pablo Iglesias, perquè si un líder polític pren aquest pas, de no fer un cordó sanitari al representant d'una comunitat autònoma, que a més ha estat escollit per la gent. Pots discrepar si la gent està més a favor o més en contra de la independència, però és un govern que de moment, al marge de juraments, de fórmules, etc., és un govern absolutament legítim i conformat d'acord al que s'ha decidit a les urnes. És a dir, que jo crec que el gest de Pablo Iglesias, que tant abandera la nova política, pot fer quedar com uns, no sé si com uns retrògrads o com uns immobilistes, que això ho diu molt Pablo Iglesias, pot fer quedar així als altres, no? No sé si el PNV tampoc es podia quedar enrere i al final Pedro Sánchez jo crec que ha hagut de tenir aquesta deferència per no quedar en el lloc on està el PP, no? Que aquesta també és una mica l'equilibri que estàvem parlant abans, no? De Pedro Sánchez, com ha d'equilibrar-se entre no quedar com el búnquer, que a més és un discurs que té molt Pablo Iglesias, Podemos, que el búnquer ja cavalca junts, amb Ciutadans, etc. Jo crec que s'ha de moure en aquesta línia, no? De no fer-li masses lletjos a ningú, però alhora tampoc comprometre's massa, no? Pilar, parlem una mica de la CUP. S'ha conegut fa poca estona quins seran els dos diputats que s'incorporaran, per entendre's d'alguna manera, a la disciplina de Junts pel Sí, és Benet Salellas i Gabriela Serra. Podem dir que són dos del morro fort. Sí, a més, Benet Salellas va ser el que va dir que enviava Mas a la paperera de la història, no? És una mica xocant, no? Precisament, potser ho han fet per això, no? Perquè si tu poses dos diputats que són potser més oberts, que no ens confonguem, la CUP mai havia dit que estava d'acord o no amb Mas, la CUP el que estava és en contra de noves eleccions. Però, clar, posar a dos dels seus diputats que potser veien amb més bons ulls que la investidura de Mas per evitar eleccions, podria interpretar-se, no només entre les seves bases, sinó en general, que clar, ostres, quin perill, posar aquests dos en el grup parlamentari de Junts pel Sí, donaran potser llum verda amb coses que no... Parlo del que pot interpretar la gent, no? Jo crec que és un gest que interpreto que està molt ben pensat. Ara, clar, també a ulls d'altra gent pot semblar que sigui no coherent, perquè, clar, és que són els dos que han estat més durs amb Junts pel Sí, més durs amb Artur Mas, i, bueno, és un cop d'efecte, perquè al final, a les primeres mesures que aprovin, ells poden fer valer, la seva diferència allà dins, no? Perquè al final l'acord, no ens oblidem, que ha estat molt, no sé si humiliant, però, ha estat molt fort per la CUP, no? Ha estat molt humiliant i posar aquests dos a dins jo crec que pot ser una manera de contrarrestar aquesta contrapartida tan, des del meu punt de vista, desproporcionada que se'ls ha demanat, no? Doncs, Pilar Carracelas, veurem fins on arriba aquesta estabilitat del govern amb el suport de la CUP o no. Gràcies, Pilar Carracelas, per haver estat amb nosaltres aquí aquesta tarda a Vespre 324. I ara us deixem amb la informació dels esports.